Torelló hem vist avui el procés d'elaboració del cava, però sabran els nostres tres experts, en Miquel, en Ricard i en Jordi, d'on provenen les bombolles del cava? Collons, això és molt científic, no? No us podeu introduir una mica amb la matèria, la bombolla? Això requereix una terminologia molt precisa que els aquí presents no dominem. Passa palabra. Això és això del freixenet, de la burbuja, no? No ho sé, no hi entenc res. Noies de la burbuja del freixenet. És que no sé què contestar perquè no hi entenc res, no puc debatre res. Home, diu que el xampany francès no bull tant com aquest, no? Sí, bueno, diu que poder fa l'allò més petitona, no? Diuen? Sí, no bull tant com aquest bull. També es veu que com més bo és el cava, en aquest cas diuen, no sé, jo no hi entenc res, com un burro entre un graig. Vull dir... Sí, tio, que sí, no te'n riguis. Aquests de Sant Hilari només riuen, tu. Que aquests de Palamós em foten molta gràcia. Doncs escolta, jo soc de l'Escala. Llavors doncs diuen que el cava es veu que com més bo, més la bombolleta fina fa, no? No ho sé. I per què, l'eterna pregunta, per què les bombolles pugen cap amunt? Collons. I no baixen cap avall? O fan cercles? Quan anava a escola, a la primera assignatura de física química vaig plegar, no sé. No sé, no tinc ni idea, tu. Doncs mira, això del cava, jo diria que el cava, com més barromeres fa, més ordinari és, menys bo és. Jo diria que era això. Aquest és molt suau. Ara el tastaré, a veure. Home, brindem abans, hem brindat 70 vegades amb el vi, ara amb el cava, va. Espera't, Jordi, primer l'he tastat. Aquest és molt suau, Té buquer. Té buquer. Té buquer, aquest. Estic orgullós de la manera que parla el francès, tio. Hòstia, és un crac, No el fa, el parla el francès. Doncs sí. Continuo dient el mateix, que com més bombolles més fa d'aquest, més sembla vi gasificat, no sembla cava. Arribo fins aquí, prou jo. Jo, donada la meva immensa ignorància, m'abstenc d'opinar. Doncs parla tu, que és l'únic que entens, tio. No, jo amb això no. Jo sé que fa bombolles i que diuen que com les bombolles més petites són, més bo és. I que el xampany francès no en fa tantes. Jo no sé res més, ja. Bona tarda, adéu. Que vagi bé, Quan torni... Hòstia, si la conec, tio. Ai, adéu. Això... T'estan gravant. Que la conec. L'amor de Déu. Estic en xullo, tio. Ja que unes pubilles passar i la saluda a mitja gravació. Això fa el cava, Adéu. Salut i força el Canut!